L'alcalde de Tarragona, Josep Fèlix Ballesteros, ha retirat de l'ordre del dia el punt en què s'havia de tractar aquest matí l'informe del secretari municipal sobre la incompatibilitat del càrrec de regidora per la portaveu de la CUP, Laia Estrada, i la sentència del cas Bershka, que la condemna a 3 mesos de presó. Això aquest matí, en un ple carregat d'atenció. Anem en directe a l'Ajuntament de Tarragona, Olga Piqueras, sobretot per la presència de desenes de manifestants a les portes del ple. Exactament, fins aquí a les portes del ple s'han aplegat prop d'un centenar de persones i s'han viscut moments de tensió, per això fins i tot han arribat a tancar les portes d'aquest saló de plens. Ara podem veure que ja s'ha reobert la porta del saló de plens de l'Ajuntament de Tarragona i la sessió continua i arriba a la recta final. El punt que ha generat més tensió, el punt més polèmic havia estat la decisió, aquest punt sobre el cessament de la regidora de la CUP, Laia Estrada, en compliment amb la sentència judicial que la condemna a 3 mesos de presó per la sentència de l'anomenat cas Bershka. Un informe del secretari assegurava que aquesta sentència, el compliment d'aquesta sentència, era incompatible amb la seva tasca com a regidora i per això s'havia portat fins al ple aquest informe sobre el seu cessament. Això ha fet que fins aquí, a les portes del saló de plens, s'hagin aplegat prop d'un centenar de persones que volien donar suport a la regidora de la CUP, a Laia Estrada. Han mostrat pancartes amb lemes com Fora Màfia i també han cridat consignes com Ara volem entrar, en referència al fet que no han pogut accedir a l'interior del saló de plens i s'han hagut de quedar aquí a les portes, a l'interior de l'Ajuntament, però no a l'interior del saló de plens, que era la seva intenció inicial. Finalment, però quan era el moment de debatre aquest punt, aquest informe del secretari municipal, l'alcalde ha anunciat que deixava aquest punt sobre la taula i donava 15 dies a la regidora Laia Estrada perquè pugui presentar al·legacions. Un cop s'ha sabut aquesta decisió de l'alcalde, les persones que s'havien aplegat aquí doncs han decidit abandonar l'Ajuntament de Tarragona i ara veieu màxima tranquil·litat, s'han reobert les portes del saló de plens i, com dèiem, aquesta sessió plenària encara hi ha la recta final. Doncs haurem d'estar molt pendents, doncs, sobretot durant els propers dies, de com evolucioni aquesta situació. Olga, això en un ple que, com hem dit, ha estat molt temps en aquest punt, sobretot, però que també ha estat polèmic en altres punts de l'ordre del dia, oi? Sí, exacte. Aquest ha estat el moment més tens, aquest final d'aquesta sessió plenària, aquesta recta final. Ha estat un ple que ha començat a les 9 del matí i que han marcat diferents mocions que han presentat els grups municipals, algunes d'àmbit estrictament locals, d'altres d'àmbit polític, que són precisament les que han generat més aquesta tensió, podríem dir. Una d'elles, presentada per Esquerra Republicana, que reclamava doncs, l'acostament dels presos polítics a Catalunya i també la seva excarceració. Ha estat en aquest moment, durant el debat d'aquesta moció, que el PSC ha demanat que retiressin l'exposició de motius d'aquesta moció per poder-hi votar a favor. Una exposició de motius on es feia precisament una explicació sobre com ha anat tot el procediment judicial contra Junqueras, Forn i també els líders de l'ANC i Òmnium que encara romanen empresonats. Doncs Esquerra ha acceptat aquesta petició del PSC i per això els socialistes han votat a favor d'aquesta moció. Una moció que ha prosperat amb els vots a favor d'Esquerra, que era el grup que presentava aquesta moció, ha aconseguit també el vot favorable del PSC, del PDeCAT, de la CUP, d'Iniciativa i d'Units per Avançar. En canvi, han votat que no aquesta moció que demanava el trasllat dels presos polítics a Catalunya i la seva excarceració als grups de Ciutadans, del Partit Popular i també la regidora no adscrita, perquè han assegurat a línies generals, amb argumentacions diverses, però en línies generals el que han sostingut és que ara mateix no hi ha presos polítics. Aquesta ha estat una de les mocions que ha marcat aquesta sessió, que ha començat a les 9 del matí, que ara encara dura, però entra ja a la recta final.